L'Ajuntament de Sant Josep ha presentat aquest matí a les oficines municipals de Sant Jordi la segona edició del programa de formació T'Atenem. Anna Ribas, regidora de Benestar Social, ha destacat que amb aquesta formació teòrica i pràctica un total de 10 joves menors de 30 anys i desocupats del municipi reben formació vinculada a l'administració durant un any. Pues al final, la formació que li queda per el dia demà és un certificat de professionalitat de nivell 1, que són operacions auxiliars de serveis administratius i generals, l'anglès A1, l'anglès A2. Per aconseguir aquest certificat han de completar 390 hores de formació que els acreditarà com a operadors auxiliars de serveis administratius i generals. També reben 25 hores d'informàtica i internet, 20 hores de sensibilització en igualtat d'oportunitats i 15 hores més relatives a tècniques de recerca d'ocupació. Hem parlat amb alguns d'ells i elles sobre l'experiència formativa que estan rebent. Trabajamos en el Ayuntamiento de San Josep. Yo concretamente estoy en el Departamento de Urbanismo. Y bueno, bastante cómodo, bastante bien todo. Estoy haciendo las prácticas que nos están dando en la biblioteca de San Jordi, de aquí arriba, y la verdad es que es una experiencia muy bonita porque aprendes cosas que no las aprendes en cualquier sitio. Y tienes una oportunidad de hacerlo aunque no tengas una formación especializada en administrativa. Como lunes y martes pasamos en formación aquí en San Jordi, cuando el miércoles voy al trabajo efectivo, lo primero que hacemos, bueno, que hago yo como auxiliar administrativo, es esto, actualizar el control de gastos que decimos nosotros. Tots els joves que varen participar de la primera edició del programa han trobat feina, el 70% d'ells com a auxiliars administratius, han destacat des de l'Ajuntament. Que no son, no